Hola. ¿On vivim? En el Sàhara. Com és el Sàhara? El Sàhara és més diferent d'aquí. Allà les carreteres són terres i per la piscina no n'hi ha i la platja tampoc. I aigua també n'hi ha poquet. Quan va baixar l'avió no creiet la platja i el barco i tot això. La primera vegada que vau veure una piscina, com va ser? Molt bona. Pensem que és mentida per fora. La primera vegada va entrar i està bo. Vosaltres el tema de l'aigua com el porteu? Portem camions, després tenim unes cubes de ferro, després agafem amb garrafes, després agafem per dutxar, per fer el menjar, per fer el rentaplat, per tot. El tema de la dutxa, com el tenim? Com tenim el lavabo normal, és diferent, i quan dutxem agafem una garrafa d'aigua amb un got i dutxem. Allà plou molt o poquet? Poquet. Què passa quan plou? Si cauen les cases i tenim que ir a les jaimes. Quan plou intenteu guardar l'aigua amb cistelles o no podeu? No, perquè està molt bruta. En mi casa hem plantat sandia, milón, lenteja, i ara són molt grans. I ara les pares, quan no tenia diners per comprar les coses, agafen sandia, milón i tot això. Com ho feu per regar-ho? I a les meves germanes renten els plats només amb aigua. Primer renten un sabon, després només renten amb aigua sola. Quan acaba l'aigua aquest, no tirem reglant per les plantes. A l'aigua ja no gastem i no tirem. Hi ha moltes coses que no tirem. Aigua no tirem i si tires, enfaden la pare i les tiets, les cosins i l'àvies i els germans i quedes allà castigat. Si tenim una aigua que està una mica bruta, la donem a les cabres i les ovejas. Quan se us acaba l'aigua, heu de passar una altra vegada al camió, vosaltres truqueu i llavors ve el camió. No, tenim que esperar una setmana. I si no esperes una setmana, truques i ve un camió de pagar, de comprar aigua. És molt car comprar l'aigua. Quan tarda el camió, sí, crec que hi ha cases falta per comprar. Si tenen diners per comprar, tenen d'esperar camions. Quan va mirar el primer dia al mar, penso que la gent tira aigua,